primer dia d'aquesta 35a edició de Festa de la Tardor a Sant Cugat del Vallès. Desenes d'activitats es concentraran a la plaça de l'Om, la plaça del Rei, el carrer Major i la plaça Octavià, al centre del monestir. Serà una autèntica festa. Aquest matí, per exemple, entre algunes de les activitats que hem pogut veure, han estat una ballada de bastoners. Octavià ha estat a ritme de sardanes, un matí de molt ball, on no només han ballat bastons i sardanes, sinó també el conegut i tradicional ball de la gitana. Octavià, aquesta és una d'aquestes activitats que s'estan fent entorn a la Festa de la Tardor. Amb nosaltres ens acompanya el Biel Samsó, és Relacions Públiques dels Castellers de Sant Cugat. Com estem? Hola, molt bé, contents. Com s'està vivint la Festa de Tardor? Doncs amb més gent de la que m'esperava. Altres vegades hem fet tallers d'aquest tipus i teníem menys participació. Estem contents, de moment, amb el que estem trobant. Els castellers estan fent un taller. Explica'ns què és el que esteu fent, exactament. Bé, estem fent un taller molt bàsic, és un taller de castells, on sobretot la canalla és més dirigit a canalla, perquè, bueno, si us fixeu, hi ha unes piruletes penjades d'un cable. És dirigit a la canalla perquè provin una mica com és el fet de pujar un castell, de sentir-se sobre d'algú, i una mica aquesta primera experiència. Fins al moment hem vist com els castellers feien el seu taller particular, com els caparrots es presentaven en societat, sobretot en Fèlix, que té una fisonomia de síndrome de Down. I ara estem, també a la plaça de l'Om, en companyia del Bernat i el Carles. Expliqueu-me, perquè tenen moltes coses que explicar. Per començar, per què porten barretina? Bé, aquest any de Festa de Tardor, com sabeu, ja ha patit una reestructuració, un relleu generacional, diguéssim. La coordinadora d'entitats de cultura popular d'aquí Sant Cugat, doncs, que formem doncs, aquelles entitats que fem cultura popular catalana, doncs, vam decidir doncs, d'organitzar doncs, totes les activitats de dissabte. Val? Llavors, durant tot el dissabte doncs, hi ha hagut una sèrie d'activitats, i ara, doncs, ara, com podeu veure ara mateix, aquí hi ha dansa, i hem organitzat un sopar popular, amb uns concerts, etc. És a dir, hem agrupat tota la cultura popular el dissabte de la Festa de Tardor. I portem barretina doncs, perquè som de la coordinadora d'entitats de cultura popular i perquè així se'ns distingeixi. Carles, estem a pocs minuts perquè comenci el pregó. Quina valoració se'n fa des d'aquest primer dia de Festa de Tardor? Bé, nosaltres com a coordinadora creiem que ha sigut molt positiu el fet d'ajuntar-nos avui dissabte, fer aquestes activitats, poder fer uns tallers, uns balls i fer que coneguin una mica doncs, la tasca que fem les entitats de cultura popular
aquí a Sant Cugat, que és molta, no? I ho valorem molt positivament, perquè hi ha hagut molta gent tota la tarda, i ara ens queda per fer el sopar popular, veiem que la cosa està anant molt bé i estem contents. Sí, perquè gairebé totes les activitats anaven entorn a posar-te la pell de la persona que té l'entitat. Doncs uns castellers ensenyaven a la gent a fer castells, els gegants doncs, el mateix, una mica doncs, per motivar la gent i participar, que és de fet el lema d'aquesta 35a edició de la Festa de la Tardor. Una mica el lema és Festa de Tardor Viu-la, nosaltres el que volem és que la gent visqui la cultura popular. A part de totes les reivindicacions que s'han anat succeint al llarg d'aquests anys, hi ha un aspecte important, clarament positiu i visible, i és l'aspecte lúdic i divertit de la Festa de Tardor. Aquest any s'hi fa una incidència especial i es vol que en sigui el protagonista destacat, vés a saber si ens volen fer oblidar el mal tràngol de la fatídica crisi. Encara que sigui durant un cap de setmana, corull d'actes per divertir-nos amb un eslògan ben evident. 35 anys de la Festa de Tardor. Viu-la! Ja ho veuen, Sant Cugat, la ciutat s'ha aixecat amb ganes de festa. Aquí, a la carrer de la Torre, és punt neuràlgic d'aquest segon dia de la 35a edició d'aquesta festa. Decenes d'entitats, associacions, partits polítics es concentren aquí, al carrer, als carrers de Sant Cugat, a l'entorn del monestir, per presentar les seves propostes, per donar a conèixer a la ciutadania els seus projectes. Nosaltres trepitjarem cada una d'aquestes entitats i associacions perquè ens expliquin què és el que fan per la ciutat. Doncs a la plaça del Rei, primera parada, paradeta d'Intermón Oxfam, i amb nosaltres ens acompanya Roser Nadal, responsable de mobilització social. Bueno, una mica doncs estem aquí, totes les entitats estan aquí doncs, per promocionar quina és la tasca que s'està portant des de les entitats i associacions. Sé que tenen un projecte entre mans, no sé si dir-ho així o no, projecte Robin Hood. Exacte. Explica'ns. Bueno, nosaltres sempre en la Festa de la Tardor, que són totes les entitats que surten al carrer, sempre hi hem assistit, perquè és un dia que fem gresca i expliquem les campanyes de l'any. Aquest any hem canviat d'entorn, aquí a la plaça del Rei, està molt bé. I aquest any som tots Robin Hood, perquè Robin Hood sabeu que era aquell personatge de l'època feudal que agafava diners dels que més sobraven, dels impostos, i els repartia a la gent que els necessitava, lo bàsic. Nosaltres el que estem demanant és que el govern no retalli més de desenvolupament, que no retalli ni un euro més de desenvolupament, ja portem dues retallades, i que, perquè no, pensem que no han de pagar la crisi els que no l'han provocada. És el torn ara del Club Muntanyenc de Sant Cugat, Nil Roda, que és membre d'aquest club i professor també. Ens explicarà ara quines són les activitats que s'han realitzat o que s'han preparat entorn a aquesta Festa de la Tardor. Com està anant la festa, primer de tot? Bé, la festa està anant molt bé. Estem molt contents de l'afluència de gent del poble, una festa com és la Festa de la Tardor, que fa
poble i és una cosa que sempre agrada, no? Som un col·lectiu que estem molt engrescats, que tenim moltes ganes, que de fet estem treballant molt dur per portar tot el moviment d'educació del lleure i d'excursionisme, en el nostre cas, a portar-lo i apropar-lo al poble. Ens agradaria esmentar que estem celebrant els nostres 15 anys, 15 anys de l'entitat, 15 anys de l'Escola d'Excursionisme. Si alguna entitat de Sant Cugat aposta per la música tradicional, per les arrels i la cultura catalana, és l'Escola de Música Tradicional de Sant Cugat. Amb nosaltres ens acompanya la Joana, una de les responsables d'aquest projecte. Com està anant la festa? Bé, és el primer any que hi participem nosaltres. Però bé, com cada any, perfecte. És important, no?, mantenir les tradicions, les arrels d'on surt la música tradicional, la cultura catalana, i per tot això aposteu vosaltres, no? Sí, és un dels principals objectius, evidentment, de l'Escola de Música Tradicional de Sant Cugat. És imprescindible per la història de qualsevol societat, país, la música, la cultura popular i tradicional, els seus costums, les seves tradicions, les seves festivitats, i l'Escola de Música Tradicional no només es centra en el tema de la música, sinó que intenta apropar tot això a la societat, al poble de Sant Cugat en aquest cas. Amnistia Internacional a Sant Cugat és una altra de les entitats que tenen el seu lloc aquí a la plaça del Rei en aquest segon dia de festa de la tardor a Sant Cugat. Com està anant el dia? La gent està responent? És solidària la gent avui dia? La gent, jo crec que sí, que en general és solidària. El que passa és que de tant en tant has de sortir al carrer i mostrar quines són les possibilitats, no?, que té per actuar. Una d'aquestes és col·laborar amb Amnistia Internacional. Per exemple, aquesta agenda la tenen aquí, en l'estand de l'entitat. Una mica el que feu és això, no? Doncs llibres, samarretes, agendes, qualsevol cosa, i per poc donatiu que sigui, sempre és bo, no? Sí, a més el que estem sobretot treballant és amb el tema de les ciberaccions. En època de crisi hem pensat que també seria una opció que la gent pugui col·laborar gratuïtament, fer una ciberacció, entrar a la nostra pàgina web, amnistiacatalunya.org, i llavors allí, al apartat de ciberaccions, veure el munt de possibilitats que té per actuar. Margarida Cleris és vicepresidenta de l'Ateneu de Sant Cugat. Ella ens explicarà quins són els projectes que tenen entre mans aquesta entitat, gairebé de les més antigues i amb més tradició aquí a la ciutat, oi? Sí, és molt antiga, fa molts anys que funciona de diferents maneres. En el moment actual estem molt abocats a ser acollidors de col·lectius i gent que vulguin fer servir l'espai de l'Ateneu per reunir-se amb els amics o formar grups nous. Tenim, per exemple, el Pipa Club, la penya, la veterans de la penya Regalèsia, i com a novetat aquest any ara volem oferir-vos que pugueu participar en un concurs que us regalen un curs gratuït a l'Ateneu, no? És això que hem preparat aquí. Si entren a la web www.ateneu.cat, es connecten i guanyaran un curs gratuït a l'Ateneu. Ah, això mateix. A banda de tot això, que no és poc, tenen també un projecte de bosses per acabar amb les bosses de plàstic, no? Sí, nosaltres participem activament en la comissió Agenda 21 de Sostenibilitat de l'Ajuntament. Som una de les entitats més participatives, que potser se'n faran les altres igual de participatives, i ara donem suport a la reducció de les bosses de plàstic. Doncs són aquestes coses que passen, trepitges i fas fira i et trobes doncs amb coses com aquestes. Estem amb l'Eduard, que ve acompanyat amb una bona colla de personatges coneguts, però ens sembla a mi que molt bé no estan, no? Què passa? Veniu d'Amnistia Internacional, no? Explica'ns. Això està organitzat per Intermón i Amnistia Internacional, tots dos. El que volem és cridar l'atenció de la gent sobre el fet que l'ONU va engegar un programa molt ambiciós, els objectius del mil·lenni, amb l'objecte de que tots els països es posessin en marxa
en un programa de reducció dràstica de la pobresa en el món, hi havia una sèrie d'objectius, 8 objectius. La situació respecte de tots aquests objectius no només no ha millorat, sinó que ha empitjorat. És a dir, l'objectiu que era que pel 2015 s'assolissin una sèrie de fites, no només no s'arribaran a assolir-les, sinó que quedarem molt per darrere. I això no és perquè sí, sinó perquè és perquè la majoria dels països, en comptes de posar els seus esforços al servei d'aquest programa, doncs fan coses que més aviat són les contràries, no? Per tant, nosaltres aquí el que volem cridar l'atenció és què passaria si l'any 2015 ens adrecéssim als grans líders mundials i els diguéssim, bueno, no s'ha assolit res, han anat exactament en direcció contrària. Potser els hauríem de denunciar, no? I per tot plegat, de manera simbòlica, els líders mundials compleixen condemna per incomplir el seu compromís amb els més pobres, no? Exactament. Doncs els deixem continuar caminant i que caminin, que han de caminar prou. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres, bona festa. Gràcies. Doncs a nosaltres ens acompanya el Ferran Casanovas. És un dels membres de la comissió de festes, dels organitzadors d'aquesta 35a festa. Explica'ns, quina valoració se'n fa? Gairebé una mica passant de l'equador de la festa major, quina valoració se'n extreu? Doncs jo crec que força positiva. Han participat moltes entitats. Avui mateix ja han, diria que unes 68 entitats que han muntat paradeta, més les entitats que han activitat sense muntar paradeta, en total unes 75-80 entitats aproximadament. És el torn ara de Bon Dia Gàmbia i amb nosaltres ens acompanya la senyora Contreras, presidenta d'aquesta, d'una de les entitats, associacions amb més caràcter de la ciutat. Com estan anant aquesta festa a la tardor? Bé, molt bé, molt bé. Hi ha moltíssima gent, ens ha fet bon temps, doncs perfecte. Fem-nos 6 cèntims del que tenim aquí i perquè la gent doncs, que vulgui venir i col·laborar amb l'entitat que pugui veure les coses que teniu aquí. Sí, doncs tot això és material que portem nosaltres directament del país, de Gàmbia. Tot està fet per artesans, tant siguin homes com dones, i doncs això, bueno, la venda d'aquest material ens serveix doncs, per recaudar calerons per poder fer els nostres projectes en el país. La gent està responent? Déu-n'hi-do. Sí, déu-n'hi-do, no ens podem queixar. La gent de Sant Cugat, la veritat és que compra bastant de material. Sí, la gent sí, a l'Ajuntament no, però la gent sí. Una mica de rescamor aquí, he notat un poquit de resquemor, no? Sincerament sí, una miqueta. Explica. Bé, nosaltres ja fa 3 anys que estem aquí a Sant Cugat, hem presentat diversos projectes, que tots han arribat a terme, i fins al dia d'avui no hem tingut cap col·laboració de l'Ajuntament.